Sense aigua no hi ha vida, per tant no hi ha benestar, no hi ha qualitat tampoc de l'entorn i no pot haver-hi progrés. L'aigua és un bé essencial en la vida del nostre planeta per conservar també els ecosistemes i és un dret bàsic de la humanitat. Cada vegada tindrem més problemes per garantir aquests recursos també per a tothom. La previsió és que en els propers anys en el conjunt del planeta hi hagi una disponibilitat de menys del 20% dels recursos hídrics del que teníem fins ara. A tot el territori català, una administració que podríem dir que en alguns moments és estimada quan té capacitat d'inversió i de fer coses, però també és una administració en alguns moments criticada, perquè a vegades les inversions no han arribat quan un territori les demanava, perquè posa molts condicionants a l'hora d'implementar inversions o de fer segons quines operacions en el territori, precisament perquè té aquest mandat. L'ACA durant aquests 20 anys ha estat un motor econòmic i territorial en el país, ha generat una presència, diguem-ne, de salut i de benestar per tot el territori, amb tots els sistemes de sanejament i d'abastament que s'han pogut dur a terme, però a més també ha servit perquè moltes empreses catalanes, a partir de les enormes inversions que s'han fet durant aquests 20 anys, doncs hagin pogut impulsar-se des d'un punt de vista d'emprenedoria, d'empreses que s'han desenvolupat a casa nostra i que després han generat prou talent com per poder sortir a l'exterior i també ser empreses referents. Gestionem un recurs escàs i per tant s'ha de gestionar amb visió de país i per tant un excessiu localisme trenca aquesta visió conjunta que t'obliga a treballar per aquest reequilibri territorial.